la col·laboració de totes les empreses que integren el Delta Business Center hem hem començat aquesta acció solidària el 2015, ha tingut molt d'èxit, les empreses han volgut col·laborar amb totes aquelles famílies que doncs, bueno, tenen necessitats especials nosaltres al Delta Business Center convidàvem un esmorzar solidari i bueno, per poder entrar eh, així com, com peatge el que fèiem és que hem donat unes bosses a les empreses i ells el, que, el que han fet és omplir-les amb aliments pel banc d'aliments.